La nova exposició de la Sala Ciutat és un reflex de la Barcelona d'avui dia, una ciutat innovadora que inspira noves maneres de fer, però sobretot una ciutat humana. I és que en ella queden reflectides moltes de les iniciatives que els ciutadans estan duent a terme en aquest moment i que suposen un canvi de comportament social, com la proliferació de botigues artesanals o la unió de diverses persones per aconseguir un envelliment actiu o una nova manera d'educar els més petits. És una ciutat amb noves idees, una ciutat molt més creativa, on l'individu agafa una força en si mateix, enforna una realitat complexa a partir de la seva creativitat, a partir de la seva individualitat, però sempre treballant en equip. Així, la primera Shopping Night a un mercat, una acció pionera que va dur a terme al Mercat d'Horta, té el seu espai a la mostra. També s'hi exposa la iniciativa que els Amics de la Gent Gran van fer conjuntament amb diversos comerços de la ciutat i que els convertien en uns espais de descans per als més grans. L'exposició juga, a més, amb les noves tecnologies que hi tenen un paper destacat. En aquest mural, que reprodueix diverses façanes de la ciutat, l'assistent pot descobrir quines activitats s'hi amaguen darrere gràcies a la realitat augmentada. En una altra sala, un sistema Kinect permet conèixer i interactuar amb els valors que caracteritzen Barcelona, com la solidaritat, el respecte, la tradició o la sostenibilitat. Per acabar, els visitants tenen un espai per dir-hi la seva. Tothom és convidat a escriure-hi en aquest arbre, amb els desitjos per a la Barcelona del futur.